Les tan esperades i desitjades obres de reforma i ampliació de l'Hospital de Manacor estan a punt de començar. De fet, aquests dies ja hi ha moviment per a preparar la zona de la primera fase d'obres, la d'urgències, que és per on se començarà. Les mesures més imminents i que afecten els usuaris i personal amb els canvis de circulació començaran la setmana que ve. Tot aquest carrer que tenc aquí, a darrere meu, a partir de la setmana que ve, ni s'hi podrà aparcar ni s'hi podrà circular. Serà una zona compresa dins la zona d'obres. Per entrar a l'hospital o per sortir-ne, s'hauran d'emplear les altres sortides, la de la banda de l'aparcament de davant de l'entrada principal de l'hospital. La primera fase d'obres preveu la reforma i ampliació del servei d'urgències en dues plantes, uns 500 metres quadrats. A l'actual zona d'urgències s'hi suma també l'antic tanatori. Així, la planta soterrani, que se farà nova, acollirà diverses dependències no assistencials d'urgències i el taller d'electromedicina, mentre que la planta principal serà una nova àrea d'observació amb 16 bosses i una àrea diferenciada per a l'atenció pediàtrica. Està previst que aquestes obres durin uns 15 mesos i la inversió prevista és de poc més de 2.200.000 euros. Durant les obres, pel que fa a la seguretat, tant dels pacients com dels acompanyants, estarà permès que entri al servei d'urgències només un sol acompanyant en cada pacient. A la porta d'entrada es proporcionarà una targeta d'autorització que s'haurà de tornar a sortir. Totes aquestes noves regulacions es poden trobar en un fullet informatiu que es repartirà als centres de salut, a les farmàcies i als ajuntaments dels municipis de la zona d'influència de l'hospital. A més, i per evitar col·lapses, abans d'acudir al servei d'urgències, és important consultar el metge de família del centre de salut corresponent al servei del 061 anomenat Salut Respon. La gerent de l'Hospital de Manacor, Catalina Badell, demana als usuaris que disculpin les molèsties que us puguin ocasionar les obres, però han d'entendre que són per millorar la seva atenció.